aconsegueix la fortalesa a casa, l'equip segueix mostrant aquesta intensitat que demaneu, no? Important, sigui així. Sí, la veritat és que la primera part que hem fet ha sigut una bona primera part, hem recuperat les sensacions bones que teníem dels altres partits i crec que la nostra primera part ha sigut bastant bona. Sí, és cert que al final l'Hospitalet ens ha apretat molt la segona part, però bueno, estem molt contents de com ha anat el partit. Preguntes. Pau. Sí, volia preguntar també hi ha algunes baixes d'última hora, Lobato, Aymarca, no sé què fas. Vale, tenim alguns jugadors que estaven tocats i nosaltres sempre a la nostra disposició és que el jugador que no està al 100% no pot participar. Per això el Pico no està bé, no ha participat, el Lobato, l'Òscar, l'Aymar. Altres els jugadors que surten són els que estan 100% per poder jugar 90 minuts. 15 punts en 7 jornades, suposo que molt content, no? Amb el resultat. Estem contentíssim, no? Vull dir, teníem un partit molt complicat avui perquè sabíem que l'Hospitalet té un gran equip, s'ha vist al final del partit que ens ha apretat moltíssim i l'Hospitalet alguna d'aquestes jornades ha de sortir endavant. Llavors, molt contents d'haver 4 partits a casa, 4 partits guanyats, i estem molt contents. En defensa, Cano avui debutava, una mica valorar la seva aportació, se l'ha vist segur, no?, tot i ser el debut en Lliga. Sí, la veritat és que ha estat molt bé, ja sabíem nosaltres que era un baluart que teníem preparat i guardat. La veritat és que ha estat molt bé en les cobertures, en el salt de cap, en els desplaçaments, jo crec que ha fet un molt bon partit. I a nivell de Chamorro, avui també s'ha estrenat com a golejador, important, no?, ell a nivell mental. Sí, jo crec que és més per ell. Nosaltres estàvem molt contents de la feina que està fent, perquè la veritat és que ens està donant molt de treball a dalt, es queda molt bé les pilotes, les baixa molt bé, fa molt bones diagonals, i sí que sé que li mancava poder fer el gol, que és el que viu un davanter, no? Per nosaltres estem contents per ell, més que per l'equip, perquè per l'equip ens estava treballant molt i molt bé. Què t'ha semblat l'Hospi? No sé si et sorprèn també la situació que Sí, claríssim. L'Hospitalet ja l'havíem vist i tots els partits han sigut cara o creu. El camp del Nàstic estaven guanyant i el 90 els guanyen, vull dir que és un bon equip que jo crec que els hi falta encara l'equilibri defensa-atac perquè la part de davant l'Hospitalet ha canviat molta gent, però bueno, és una equip que ha d'estar dalt, té potencial i jo crec que està dalt.